En l'exemple pràctic d'aquest vídeo posarem a prova una senzilla xarxa neuronal autoorganitzada per explorar i extreure conclusions d'un dataset que conté les dades de 4.900 mostres d'una variant específica de vi. De cada mostra de vi seran obtingut les seves propietats fisicoquímiques emprant tires reactives i altres eines d'extracció de mètriques. A més de les dades fisicoquímiques, cada mostra ve amb una mètrica subjectiva que és la qualitat del vi. La qualitat del vi és una puntuació de 0 a 10 que una persona experta atorga al vi després de tastar-lo. L'objectiu d'aquest experiment d'aprenentatge automàtic és descobrir la relació que hi ha entre la qualitat d'un vi i les seves propietats fisicoquímiques, o dit d'una altra manera, descobrir quines són les propietats que fan que un vi sigui bo o dolent. Parteixo de la hipòtesi de que existeix una relació entre la qualitat del vi i les seves propietats. Per tant, tractaré la qualitat com un atribut categòric. D'aquesta manera, convertiré aquest problema en una tasca de classificació en lloc d'una tasca de regressió. Actualment, hi ha moltes tècniques i topologies de xarxes neuronals. Triar-ne una o una altra depèn principalment del problema que vulguem resoldre. Per a la classificació de les mostres de vins, utilitzaré la xarxa neuronal Cohonen, que també es pot anomenar mapa autoorganitzat, Self-Organizing Map o simplement SOM. Els mapes autoorganitzats foren desenvolupats pel científic finlandès Teuvo Cohonen. Aquest tipus de xarxa neuronal s'empra per a la reducció de la dimensionalitat de grans volums de dades. Un mapa organitzat és una matriu o graella de neurones, en la qual cada neurona consisteix en un array de pesos. Es diu que és una xarxa neuronal competitiva pel fet que durant la fase d'entrenament, en cada iteració de l'algoritme, aquest sempre tria la neurona que més s'assemble a la mostra que s'extreu del dataset. L'algoritme d'un mapa autoorganitzat consta de 5 passos molt senzills. Primer, s'inicialitzen els pesos de les neurones del mapa amb valors aleatoris. Els pesos de les neurones han de ser valors normalitzats. Després s'extreu aleatòriament una mostra del dataset. I aquí torno a esmentar que cal treballar amb valors normalitzats. Per tant, els valors de cada atribut de la mostra han d'estar acotats entre 0 i 1. Al pas número 3 es recorre tot el mapa de neurones. Per a cada neurona del mapa es calcula la distància euclidiana del vector de pesos de la neurona i el vector o mostra que hem extret del dataset en el pas previ. La neurona amb la distància més petita, és a dir, la neurona que s'assembla més a la mostra que hem extret, és la neurona guanyadora. Al pas número 4 s'actualitzen els valors dels pesos de les neurones veïnes de la neurona guanyadora. Aquesta actualització consisteix en modificar els pesos de les neurones per a que s'assemblin lleugerament amb la mostra extreta en el pas 2. Finalment, tornem a repetir els mateixos passos des del punt 2 fins que donem per finalitzada la fase d'entrenament. La millor manera per entendre bé com funciona un mapa autoorganitzat és veure'l en funcionament amb un exemple pràctic. Una pràctica molt senzilla és la classificació de colors de l'espai de colors RGB, on cada color està representat per 3 components: el vermell, el verd i el blau. El valor de cada component està comprès entre el 0 i el 255. Això vol dir que en aquest espai de colors hi ha representats més de 16 milions de colors. L'objectiu d'aquest exemple és reduir o simplificar l'immens espai de colors RGB en un espai de 2 dimensions. Una forma molt simple d'assolir això seria presentar en un pla els colors presents a les 6 cares del cub que representa l'espai de valors RGB. Una altra manera d'aconseguir-ho és emprant un algoritme de reducció de dimensió, com per exemple un mapa autoorganitzat. En aquest exemple empraré un mapa o matriu de 40 per 40 neurones de 3 pesos. Com que entrenarem el mapa a partir de mostres de colors aleatòries, aleshores el vector d'entrada del mapa també estarà format per 3 components. Aquest serà l'aspecte que anirà adquirint el mapa a mesura que l'anem entrenant. Donat que les neurones d'aquest mapa emmagatzemen vectors de 3 dimensions que contenen els pesos de cada component, aleshores
Podem pintar cada neurona del mapa a partir dels seus respectius vectors de pesos. El fet de poder pintar de colors les neurones del mapa fa que aquest exercici sigui especialment útil per entendre bé com funcionen els mapes autoorganitzats. A diferència d'altres xarxes neuronals, la topologia de xarxa dels mapes autoorganitzats és molt particular. Cada neurona del mapa emmagatzema el valor del pes de cada component. Això permet descomposar el mapa en diferents mapes de pesos. Per tant, tenim un mapa de pesos per a cada component. Per exemple, el mapa de pesos del component R ens permet saber quin pes té el color vermell en una part en concret del mapa. Això vol dir que en aquelles regions del mapa on el component R té un pes més gran, s'hi ubicaran aquells colors que estan formats majoritàriament pel color vermell, el color taronja, el magenta o el marró, per citar-ne alguns. Ara acceleraré l'entrenament i així veurem ràpidament com l'algoritme va classificant els colors en el mapa. S'observa que el mapa autoorganitzat ha categoritzat i simplificat l'immens espai de colors RGB en un mapa reduït de 2 dimensions. Posteriorment, i de forma manual, he etiquetat les diferents regions del mapa amb el seu corresponent color. Amb el mapa ja entrenat, podem fer inferència per classificar noves mostres de colors. Per exemple, podem triar un color RGB a l'atzar i cercar en el mapa el Best Match Unit, és a dir, la neurona que més s'hi assembla. L'etiqueta que haguem posat a la regió on es troba la neurona activada ens indicarà el nom del color que hem triat. A continuació, reproduiré els passos de l'algoritme sobre una base de codi en llenguatge C i amb imatges que ajuden a entendre millor tot el procés. Seguiré l'exemple de la classificació de colors que he explicat. Empraré un mapa de 40 per 40 neurones. La fase d'entrenament d'aquest algoritme es divideix en èpoques. A cada època es repetirà la seqüència de passos que explicaré a continuació. A l'inici de cada època hi ha una sèrie de paràmetres que cal actualitzar. Aquests paràmetres són el nombre d'iteracions, és a dir, el nombre de cops que cal repetir la seqüència de passos, el radi d'activació i el grau d'aprenentatge. Tots aquests paràmetres, així com les dimensions del mapa, determinen en bona mesura la qualitat de l'entrenament. Abans d'entrar en detall, explicaré les 3 estructures de dades bàsiques que ens faran falta per emmagatzemar i treballar amb les dades. Definirem una estructura anomenada neuron per a les neurones. Definirem una estructura anomenada sample per emmagatzemar els valors normalitzats de cada mostra del dataset, en aquest cas un vector per guardar els 3 components RGB d'un color. En aquest sentit, l'estructura d'una mostra és idèntica a la d'una neurona. Finalment, definirem l'estructura BMU, que ens servirà per emmagatzemar la posició X i Y de la neurona guanyadora en el mapa. A la variable map hi emmagatzemarem el mapa o matriu bidimensional de neurones i a la variable samples un array amb totes les mostres del dataset carregades en memòria. Ara sí que ja començo a explicar el cos de l'algoritme. Declarem primer la variable MMU que ens servirà per emmagatzemar a cada iteració la posició de la neurona guanyadora. Declarem també la variable input que a cada iteració contindrà una mostra extreta aleatòriament del dataset i que s'emprarà com a vector d'entrada. Finalment, declarem també les variables dels paràmetres que hem comentat abans. A continuació, carreguem en memòria les mostres del dataset que tenim emmagatzemades al fitxer. Reservem memòria per a l'array de pesos de cada neurona i els inicialitzem amb valors aleatoris. A l'inici d'una època cal actualitzar el valor del radi del veïnat. Inicialment, el radi serà gran, aproximadament la meitat del costat més llarg del mapa, però a cada nova època ha de disminuir. Normalment es redueix el radi exponencialment.
Cal actualitzar també el valor del grau d'aprenentatge, de forma similar al radi. Cal reduir-lo exponencialment a l'inici de cada nova època. El grau d'aprenentatge és un valor comprès entre 0 i 1. Com més proper a 0 sigui el seu valor, menor serà l'impacte en el canvi dels valors dels pesos. A cada nova època, el nombre d'iteracions ha d'incrementar. Ara explicaré tots els passos que intervenen en una iteració de l'algoritme. Ho he preparat perquè amb l'ajuda d'imatges animades sigui tot una mica més aclaridor. Al primer pas, extraiem una mostra aleatòria del dataset. Aquesta mostra serà un nou input de la xarxa neuronal. Com ja he explicat, una mostra consisteix en un vector de 3 components que corresponen als valors d'un color RGB normalitzats. La normalització és una tècnica d'escalat en la que els valors es reescalen de manera que oscil·lin entre 0 i 1. Aquesta tècnica també es coneix com escalat min-max. Tal com he mencionat prèviament, els mapes autoorganitzats són una tècnica de machine learning d'aprenentatge no supervisat. Aquest tipus d'aprenentatge també s'anomena aprenentatge competitiu. És per això que de totes les neurones del mapa hem de cercar aquella que s'assembla més a la mostra que hem extret del dataset. Això ho fem calculant la distància euclidiana entre el vector de pesos de la mostra i el vector de pesos de cada neurona del mapa. La neurona més semblant, és a dir, amb la menor distància euclidiana, serà la neurona guanyadora o neurona activada. D'aquesta neurona ens interessa la seva coordenada dins del mapa. Un cop trobada la neurona guanyadora, el següent pas consisteix a escalar els pesos de les seves neurones veïnes per tal que aquestes s'assemblin lleugerament a la neurona guanyadora. De fet, la funció d'escalat dels pesos veïns és una funció gaussiana. D'aquesta manera, les neurones més properes a la neurona guanyadora escalaran amb un major impacte. Aquesta és la funció d'escalat. Els paràmetres de la funció són el factor d'aprenentatge, el radi i la distància entre la neurona que cal escalar i la neurona guanyadora. Un cop escalades totes les neurones ubicades dins del radi escalat, s'observa com el color d'aquestes ara s'assembla lleugerament al color de la mostra extreta del dataset. Per acabar amb aquest exemple, faré una darrera iteració pas a pas i aleshores acceleraré l'algoritme per a que puguem veure com queda el mapa un cop finalitzat l'entrenament. Fins ara hem vist per què serveixen i com funcionen els mapes autoorganitzats. Aquesta explicació introductòria era necessària per entendre com podem aplicar un algoritme d'aprenentatge automàtic com són els mapes autoorganitzats per determinar si un vi és bo o dolent. A l'inici del vídeo hem plantejat un repte que ja he publicat a la web de la comunitat d'aprenentatge automàtic kaggle.com. Aquest és un repte de dificultat baixa. A la fitxa d'aquest exercici hi podem trobar suggeriments i comentaris d'altres desenvolupadors, així com l'enllaç per descarregar el dataset que conté les dades de les mostres de vi que necessitem per entrenar el nostre algoritme. De cada mostra de vi seran obtingut les seves propietats fisicoquímiques emprant tires reactives i altres eines d'extracció de mètriques. A més de les dades fisicoquímiques, cada mostra ve amb una mètrica subjectiva que és la qualitat del vi. L'objectiu d'aquest experiment d'aprenentatge automàtic és descobrir la relació que hi ha entre la qualitat d'un vi i les seves propietats fisicoquímiques, o dit d'una altra manera, descobrir quines són les propietats que fan que un vi sigui bo o dolent.
Disposar d'un gran volum de dades ajuda a millorar els resultats de l'algoritme. Tanmateix, en els algoritmes d'aprenentatge automàtic, hem de prioritzar sempre la qualitat de les dades per sobre de la quantitat. Si obrim el dataset amb un editor de text, veurem que a la primera línia hi ha la capçalera amb els noms dels atributs o components. Cada filera de la resta del document conté les dades d'una mostra de vi. Per exemple, la primera mostra de vi té un nivell de pH de 3, 8,8 graus d'alcohol i una qualitat o puntuació de 6. Aquestes dades, tal com estan, no es poden utilitzar, ja que els valors de cada atribut tenen un pes específic dins de la seva escala de valors. Si treballem amb aquests valors, aleshores estaríem barrejant mètriques que usen escales de valors diferents i, en definitiva, el nostre algoritme oferirà uns resultats desastrosos. Hem de normalitzar els valors. L'objectiu de la normalització és modificar els valors numèrics de cada columna del dataset per a que emprin una escala en comú sense alterar les diferències en els rangs de valors. Hi ha diferents mètodes per normalitzar un conjunt de valors. El mètode més comú és la normalització min-max. Per aplicar aquest mètode, primer hem de cercar els valors mínim i màxim del conjunt de dades. Un cop fet això, per a cada valor del conjunt de valors d'un atribut, cal aplicar la següent fórmula. Per normalitzar els valors de l'atribut alcohol, primer cal cercar la mostra que conté el grau d'alcohol més baix i la que conté el grau d'alcohol més alt. Si fem la cerca, veurem que en aquest dataset el menor i major grau d'alcohol són 8 i 14,2 graus respectivament. Per tant, el valor normalitzat del grau d'alcohol de la primera mostra de vi, que conté 8,8 graus d'alcohol, s'obté fent el següent càlcul. Després de normalitzar tots els valors, obtindrem un nou dataset amb nous valors acotats entre 0 i 1 utilitzant la mateixa escala. En llenguatge Python existeixen llibreries com Pandas o Scikit-learn que realitzen aquest preprocessat de forma ràpida i amb molt poques línies de codi. Anteriorment, en l'exercici de la classificació de colors, no havíem normalitzat els valors, ja que l'escala de valors dels tres components R, G i B és la mateixa i, a més, ja estaven acotats entre el 0 i el 255. Com que el que volem és descobrir quina relació hi ha entre la qualitat d'un vi i les seves propietats fisicoquímiques, durant la fase d'entrenament ignorarem el component qualitat. Un cop finalitzi l'entrenament, observarem en quines regions del mapa l'algoritme ubica aquelles mostres de vi que tenen una qualitat igual o superior a 8. Ja que aquest és un vídeo purament educatiu, he decidit prioritzar la claredat dels processos per sobre de la qualitat dels resultats o l'eficiència de l'algoritme. A partir del moment que comenci la fase d'entrenament, tot succeirà molt ràpid i això pot resultar confús per entendre bé què està passant. És per això que he preparat aquesta animació per a que puguem veure com evolucionaran simultàniament tots els mapes de pesos. Recordem que el valor d'un pes d'una neurona oscil·la entre el 0 i l'1, de manera que les àrees més fosques corresponen a pesos pròxims a 0 i les àrees més vermelles corresponen a pesos propers a 1. En la implementació de l'algoritme he utilitzat mapes de superfície toroidal, és a dir, els mapes no tenen límits. D'aquesta manera, quan l'àrea del radi d'actualització de pesos queda parcialment fora del mapa, aleshores empro la part que correspon al costat invers. Aquesta és una senzilla tècnica que millora lleugerament els resultats de l'algoritme. Un cop dit això, ara posarem a prova l'aplicació que he desenvolupat i analitzarem els resultats d'aquest experiment. Compilo l'aplicació i l'executo. Al centre de la finestra es mostra el mapa de pesos del component o atribut que tinguem seleccionat. A la banda dreta de la finestra es mostra el llistat de components del dataset, de manera que podem seleccionar el mapa de pesos que ens interessa prement el número del component o amb les tecles de fletxa amunt o avall. En aquests moments, l'aplicació està pausada, per tant, s'observa com els mapes de pesos inicialment contenen valors aleatoris. Els pesos estan normalitzats entre 0 i 1, de manera que el color negre representa el pes 0 i el color vermell el pes 1. A la part inferior de la finestra podem veure quin és el valor real que correspon al pes 0 i al pes 1 d'una neurona del component seleccionat. Per exemple, en el mapa de pesos que correspon al component alcohol,
veiem que el pes 0 correspon a 8 graus d'alcohol i el pes 1 correspon a 14,2 graus d'alcohol. Una de les utilitats principals d'aquesta aplicació és la possibilitat de dibuixar marques sobre l'àrea on es mostra el mapa de pesos que tinguem seleccionat. D'aquesta manera, podem marcar regions concretes del mapa i veure quins valors tenen els mapes de pesos en aquella regió en concret i, per tant, extreure conclusions. A la part inferior dreta de la finestra he afegit un selector de color per poder canviar el color del marcador. Amb la tecla V baixa podem escollir veure el mapa de pesos seleccionat en 3 o 2 dimensions. Ara treuré la pausa i acte seguit començarà el procés d'entrenament. Veurem com els valors dels pesos canvien ràpidament a mesura que passa el temps. A la barra del títol de l'aplicació s'hi mostra en tot moment l'època, la iteració, el radi i la taxa d'aprenentatge de l'algorisme. Durant les primeres èpoques, els mapes de pesos s'alteren bruscament, però a mesura que el radi i la taxa d'aprenentatge disminueixen, els canvis en els mapes de pesos són més petits i concrets. Amb l'entrenament ja acabat, el que farem ara serà ubicar al mapa les 4.900 mostres del dataset. És a dir, per cada mostra de vi del dataset, cercarem i pintarem al mapa la corresponent neurona guanyadora. Recordem que la neurona guanyadora que correspon a una mostra de vi és aquella neurona del mapa amb la menor distància euclidiana respecte a la mostra. D'aquesta manera, aquelles mostres amb una qualitat igual o superior a 8 les pintarem de color vermell, aquelles mostres amb una qualitat inferior a 6 les pintarem de color blau i la resta les pintarem de color verd. Pel que es pot veure, s'observa que les neurones de color vermell, és a dir, les de major qualitat, estan ubicades en una regió del mapa, i les mostres de color blau, és a dir, les de menor qualitat, estan ubicades en una altra. La resta de neurones de color verd corresponen a mostres de qualitat mitjana. Per tant, sembla que sí que existeix una relació entre la qualitat i les propietats fisicoquímiques. Per analitzar els resultats, encerclarem de color marró les regions on s'ubiquen les mostres de menor qualitat. Encerclarem de color lila les regions on s'ubiquen les mostres de qualitat mitjana i finalment encerclarem de color groc les regions on s'ubiquen les mostres de major qualitat. Per avaluar els resultats, utilitzaré com a referència els resultats de la implementació d'aquest exercici que ha rebut més vots a la web de Kaggle.com. A la part esquerra de la pantalla podrem navegar i observar els valors dels nostres mapes de pesos. I a la part dreta de la pantalla mostraré els resultats i les conclusions de la implementació més votada. D'aquesta manera podrem comparar resultats. A la part inferior de la finestra es mostra el valor sense normalitzar que hi ha a la posició on es troba el cursor. D'aquesta manera podem veure els valors reals del component en cada regió del mapa. Comencem amb l'acidesa fixa o àcid tàrtric. La primera impressió és que els nivells d'acidesa són molt variats sigui quina sigui la regió del mapa, és a dir, no segueix cap mena de patró. Per tant, aquesta propietat no té cap efecte en la qualitat del vi. Els nivells més elevats d'acidesa volàtil o àcid acètic es concentren principalment en zones on la qualitat és més baixa. En les regions marcades en color lila, on la qualitat és mitjana-alta, els nivells d'àcid acètic tendeixen a ser baixos. Les regions marcades de color marró, on la qualitat és baixa, hi ha zones amb nivells d'àcid cítric molt elevat i zones amb nivells propers a zero. Les zones marcades de color lila i groc, on la qualitat és mitjana-alta, els nivells d'àcid cítric tendeixen a ser lleugerament alts. La conclusió que podem extreure d'això és que un vi amb un nivell d'àcid cítric baix té molts números de ser un vi amb una qualitat baixa. La presència de sucre residual és molt baixa en general, tot i que els nivells són lleugerament més elevats en aquelles regions on el vi és de més baixa qualitat. Les regions on la qualitat és mitjana o alta, el nivell de sucre residual és pràcticament nul. Per tant, com més baix sigui el nivell de sucre residual, major serà la qualitat del vi. El mapa de pesos del clorur de sodi és molt descriptiu. La major concentració de clorur es troba clarament en les regions de menor qualitat. En aquest sentit, la presència de clorurs és un indicador de que el vi és de baixa qualitat. Els nivells de diòxid de sofre lliure estan molt dispersos en el conjunt global. En aquelles zones on la qualitat és més baixa, els nivells són lleugerament més alts. Tanmateix, no existeix un patró clar.
Els nivells de diòxid de sofre total són molt variats sigui quina sigui la regió. A les zones on es concentren les mostres de més baixa qualitat, els valors poden anar d'un extrem a l'altre, tot i que en línies generals, com més alta és la qualitat, més baix és el nivell de diòxid de sofre. La densitat de les 4.900 mostres de vi oscil·la entre els 0,98 i els 1,03 grams per centímetre cúbic. Com menys dens és el vi, més alta és la seva qualitat. El mapa de pesos del nivell de pH no segueix un patró molt clar. Entre les mostres més dolentes podem trobar vins amb nivells de pH que oscil·len entre els 2,8 i els 3,17, i entre les mostres més bones els nivells oscil·len entre el 3 i el 3,4. Per tant, com més alt sigui el pH, més qualitat té el vi. Els nivells de sulfat de potassi són lleugerament més baixos en les mostres de vi de baixa qualitat, amb valors que van des dels 0,41 grams per decímetre cúbic, tot i que no existeixen diferències notables i concloents entre els nivells de sulfat dels vins més dolents i els més bons. El mapa de pesos del grau d'alcohol és molt clar i descriptiu. S'observa que les mostres de vi de menys qualitat tenen en general un grau d'alcohol baix i les mostres de vi de més alta qualitat tenen un grau d'alcohol elevat. En els vins més dolents, els valors oscil·len entre els 8,7 i els 10,3 graus. I en els vins de més alta qualitat, els valors oscil·len entre els 11,8 i els 13,2 graus. Finalment, per acabar aquest vídeo, faré un breu resum dels temes que s'han explicat. Hem explicat per a què serveix la xarxa neuronal Cohonen, anomenada també mapa autoorganitzat. Hem vist com funcionen els mapes autoorganitzats amb un exercici molt típic com és la classificació automàtica de l'espai de colors RGB. Hem comprovat com podem aplicar aquest algoritme per resoldre un exercici de Kaggle.com i també la importància de la normalització de les dades en els algoritmes d'aprenentatge automàtic. I finalment, hem utilitzat una eina visual per observar i extreure conclusions del mapa autoorganitzat que hem entrenat. Espero que aquest tutorial hagi sigut del vostre interès i ens veiem al següent vídeo.